L'únic acte públic que Junts per la Selva programava pels 15 dies de campanya electoral tenia lloc divendres passat al Castell. La força encapçalada per Miquel Àngel Bové posava sobre la taula la bateria de propostes amb què la formació té previst postular-se novament com el partit més votat a la Selva. Els seus compromisos s'estructuren bàsicament en 3 pilars fonamentals: el medi ambient, l'urbanisme i l'atenció a les persones. Podríem dir que hi ha un eix més d'entorn mediambiental, entorn paisatgístic, natural, que ens permet presentar propostes des del tema de l'aigua, de la sequera, de la reutilització dels recursos hídrics, el tema de les energies renovables, després per centrar-nos més a l'entorn, podríem dir, urbanístic, el tema del pla d'habitatge, l'actualització urbanística, la millora dels carrers i finalment el tema, diguéssim, l'àmbit més personal, amb els sentits tant d'atenció sanitària, atenció a la gent grans, però també la creació de feina, de llocs de treball, diversificació de l'economia. Ara bé, entre els punts programàtics de Junts també s'inclouen l'impuls d'iniciatives de transparència en la gestió de recursos públics, el foment de polítiques d'igualtat i d'atenció a la diversitat o la millora i l'ampliació dels serveis de salut del CAP. En aquest sentit, els més grans de la Selva també són una prioritat pels demòcrates, així com la promoció de l'esport, la cultura, especialment pel que fa al teatre i la música, i també l'economia. Durant l'acte, Miquel Àngel Bové va aprofitar per presentar les persones que l'acompanyen a la cursa pel 28è, una candidatura, afirmava l'alcaldable, construïda des de la diversitat i amb vocació de fer participar la ciutadania en la presa de decisions. La nostra intenció era incorporar diverses sensibilitats. Tenim gent en perfil diferent, tots integrats en els diferents àmbits professionals i associatius del poble. Entenem que recull aquesta diversitat i aquesta riquesa de la Selva del Camp i, per tant, la nostra idea és això de ser propers a la gent, de tindre aquesta empatia que entenem que ha de tindre un govern local, que ens permeti escoltar i provocar aquesta participació de la gent també en les grans decisions estratègiques. Les accions electorals de Junts encaren la segona meitat de la campanya amb les visites porta a porta per tal de continuar fent arribar el seu programa electoral, presentar les noves cares de l'equip i recollir les opinions dels salvatans i salvatanes.